La història del Nadal. Som en el temps en què el rei Herodes regna en el país dels jueus. Allà habita un sacerdot que es diu Zacaries i la seva dona es diu Elisabet. Tots dos s'han fet vellets. Viuen tal com agrada a Déu. Són feliços, però no han vist realitzat un gran desig. No tenen cap fill. Un dia Zacaries va a la gran ciutat de Jerusalem. Allí hi ha la casa de Déu, el temple. Només els sacerdots com Zacaries podien entrar dins de tot el temple. A dins preguen Déu. Li donen gràcies per les coses bones que fa pels homes i dones i li demanen ajuda pel poble. Avui a Zacaries li toca fer el servei del temple. A dins del temple hi ha un altar. Quan els sacerdots preguen, posen brases enceses damunt l'altar. Zacaries escampa granets de resina valuosa sobre els carbons. D'aquí puja un encens perfumat cap a Déu. Zacaries aixeca les mans cap al cel i prega. De sobte tot s'il·lumina. S'apareix un àngel a Zacaries. No tinguis por, Zacaries. Déu m'envia a tu. Es complirà el vostre desig. Tindreu un infant, un fill. L'anomenaràs Joan. Quan serà gran dirà a la gent, prepareu-vos, aviat arriba Jesús, el Salvador de la humanitat. Com m'ho puc creure, això? Elisabet i jo ja som massa vells. Ja no podem tenir cap més fill. Déu en persona m'ha enviat a tu. T'he de portar aquesta bona notícia. Però ja que no m'has cregut, des d'ara ja no podràs parlar. Fins que el nen haurà nascut. Així t'adonaràs que Déu fa allò que diu. A fora, en el pati del temple, molta gent espera Zacaries. Es meravellen. Per què triga tant a sortir? Zacaries vol dir que el Senyor us beneeixi, però no li surt cap paraula. De fet, no pot parlar, tal com l'àngel li havia dit. Zacaries en torna cap a casa on l'espera Elisabet. Zacaries, què et passa? Però Zacaries no pot explicar a la seva dona què li ha passat. Per això tot ho posa per escrit. Al temple, un àngel ha vingut cap a mi. Ell ha dit, Déu ens regala un fill. L'hem d'anomenar Joan. He desitjat tant un fill i ara Déu ha vist que trista que estava jo. Em torna a fer feliç. En una altra ciutat del país dels jueus, a Natzaret, hi viu una dona jove. Es diu Maria. Elisabet és la seva cosina. En el mateix poble hi viu el fuster Josep. Maria i Josep s'estimen. Es volen casar aviat. També un àngel va a visitar Maria. No tinguis por, Maria. Déu vol fer una cosa gran amb tu. Tindràs un fill. Es dirà Jesús. És el Salvador que Déu envia als homes. Els mostrarà el camí cap a Déu. Jo pertanyo a Déu. Estic disposada. Que sigui tal com has dit. Un xic després, Maria es posa en camí cap a casa de la seva cosina Elisabet. Quan totes dues es saluden, sent Elisabet com el seu fill salta de goig en el seu ventre. Avui és un dia de joia, Maria. Déu t'ha escollit. El fill en el teu ventre és el Salvador que Déu envia als homes. Un plen de vida, dedico al Senyor.
queda 3 mesos a casa d'Elisabet. Després se'n torna cap a casa seva. I arriba el moment. Elisabet dona llum al seu fill. També les veïnes se n'alegren. Visiten Elisabet i volen veure l'infant. I com es dirà? Segurament Zacaries, com el seu pare. No, s'ha de dir Joan. Els veïns estan admirats. Gairebé sempre l'infant rep el nom de la família. Però ningú de la família de Zacaries s'anomena Joan. Els veïns demanen a Zacaries com s'ha de dir el noi. Zacaries encara no pot parlar. Per això escriu això. El seu nom és Joan. I en aquell mateix moment li torna la veu. Ja puc tornar a parlar. Oh, Déu, et dono gràcies pel fill que ens has regalat. Una bona nova l'àngel m'ha portat. Jo estava en el temple servint l'altar. M'ha dit en tu i en mi Déu ha pensat. La seva paraula s'acomplirà. L'infant que coi portem amb tant d'amor, de Déu serà un dia gran missatger. Obrirà camí per al Salvador, amb ell avançarem a pas lleuger. Una bona nova l'àngel m'ha portat. Jo estava en el temple servint l'altar. M'ha dit en tu i en mi Déu ha pensat. La seva paraula s'acomplirà. Per aquell temps surt un manament de l'emperador de Roma per a tots els països del seu reialme. El país dels jueus pertanyia a aquest reialme. L'emperador mana. Totes les persones del meu reialme han de ser comptades. Els seus noms seran escrits en llistes. Per això, que cadascú vagi a la ciutat on han viscut els seus pares i avis. Maria i Josep viuen a Natzaret, però la família de Josep ve de Betlem. Per això cal que vagi a Betlem amb Maria. El seu fill està a punt de néixer. Betlem està ple de gent. Josep busca allotjament per a tots dos en un alberg. Necessitem una habitació per passar la nit. No em queda cap lloc per vosaltres. Excepte l'estable d'allà dalt. Allí podeu allotjar-vos. Maria i Josep passen la nit a l'estable. I allà Maria porta el seu fill al món. En la mateixa contrada hi ha pastors amb els seus ramats en els camps. Fan guàrdia de nit vigilant les seves ovelles. De sobte, tot s'emplena de claror. Un àngel se'ls acosta. No tingueu por. Us porto una notícia alegre. Avui Déu ha enviat el Salvador que esperen els homes. Ha nascut a Betlem. Així el reconeixereu. Trobareu un infant acabat de néixer. Està feixat amb bolquers i jeu en una menjadora. Els pastors volen veure l'infant del que els ha parlat l'àngel. Tan de pressa com poden, se'n van cap a Betlem.
Arriben a l'estable. Allí troben Maria i Josep i l'infant. Els pastors expliquen a Maria i Josep que han vist l'àngel i el que els ha dit sobre l'infant. Maria escolta amatent i no oblida les paraules dels pastors. Llavors se'n tornen a guardar les seves ovelles. Lloen i donen gràcies a Déu per tot el que han escoltat i vist. Havia estat tal com l'àngel els havia dit. En aquell temps, quan Jesús va néixer a Betlem, en un país llunyà a l'Orient, viuen uns homes savis i assenyats. Cada dia observaven les estrelles. També aquesta nit es troben junts. Guaiteu, una nova estrella! Sí. I sembla que fa més llum que totes les altres estrelles. Aquesta estrella és un senyal. Ha nascut un rei al país dels jueus. Un rei més eminent que tots els altres reis. Aquells savis es posen en camí cap al país dels jueus. Es dirigeixen a Jerusalem. Allà hi ha el palau del rei Herodes. Pensen, allí trobarem el nou rei. Els astròlegs entren dins el palau. On és el rei que acaba de néixer? Quin rei? Una nova estrella ens ha anunciat el seu naixement. Herodes s'espanta. Pensa, aquí el rei sóc jo i ningú més? Crida els seus savis. Són homes que coneixen la Bíblia a fons. On ha de néixer aquest rei? Diu la Bíblia alguna cosa sobre això? Doncs sí. La Bíblia diu que a Betlem naixerà un rei. És el Salvador que Déu envia als homes. Ningú no serà rei mentre jo tingui el poder. Apa, aneu cap a Betlem. Quan hàgiu trobat l'infant, feu-m'ho saber. Jo també vull anar-hi i fer-li homenatge. Però això era mentida. Quan trobi l'infant, el faré matar. Els astròlegs es posen en camí cap a Betlem. L'estrella que havien vist a la seva pàtria els guiava al davant. L'estrella s'atura sobre l'estable. Ben bé, allà on Jesús ha nascut. Els astròlegs se'n van cap a l'estable. Troben l'infant. Maria el té en braços. Els astròlegs han portat regals costosos. Or, encens i mirra. Són regals per a un rei. Durant la nit, Déu parla en un somni als astròlegs. Els diu, no torneu cap al rei Herodes. Si troba l'infant, el farà matar. Els astròlegs no tornen cap a Jerusalem. Se'n tornen cap al seu país per un altre camí. Així, l'infant Jesús està més segur amb els seus pares.